Mando, per ordre del senyor president de l'Associació Masia de Castelló i en presència de l'excel·lentíssim senyor alcalde del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, és a punt de començar la 17a edició del Pessebre dels Estels. Més de 3.500 persones han visitat la 17a edició del Pessebre dels Estels, que s'ha celebrat a la Masia de Castelló el 26, 27 i 28 de desembre. Els visitants han pogut gaudir de noves escenes i espectacles. El Bassot, antic espai de beuratge del bestiar, estava del tot rehabilitat i hi havia un nou ofici, el serrador. A més, repetien els d'anys anteriors, com ara el llauner. En llauneria doncs, se feien les canals, com molt bé pots veure aquí dalt, aquesta d'aquí, i també es feien els cantis d'oli, els embuts, gerretes i coses d'aquestes. I clar, això doncs, llavors era pràcticament lo a diari. Quan anaves a treballar a les cases, doncs, al vespre, quan plegaves, allà a les 6 o les 7 o les 8, depèn de la feina que veies, doncs, quan arribaves a casa al vespre, doncs mira, ho ha fet canal, ho ha fet tubo, ho ha fet embuts, cantis d'oli. Cantis d'oli pràcticament a la temporada doncs, de l'oliva, no? Llavors doncs, és quan se feien els cantis d'oli. En total hi havia una trentena d'escenes amb més de 300 col·laboradors al darrere que han fet possible el pessebre vivent. El que també es podien trobar els visitants era com es feien les cases de pedra seca. Per no calgar anar a dinar a casa. La gent molt feia en vida i si tan lluny estaven, imagina que hi havia postos doncs, que tenien 6 i 7 quilòmetres per anar al poble. I llavors també per aixopluc, si ploia. I n'hi ha, doncs, hi ha alguna que doncs, inclús per l'animal, que l'animal ne tenien de preparades, eh? N'hi ha de fenomenals. La recuperació d'oficis antics fa únic el pessebre, així com el seu emplaçament. Castelló és un poble enclavat entre muntanyes que va quedar deshabitat a la meitat del segle XX. La seva decadència física es va aturar quan el 1997 es va constituir l'Associació Masia de Castelló, que va organitzar el seu primer pessebre vivent. L'objectiu ara és captar visitants d'una àrea geogràfica cada cop més àmplia. Nosaltres el que volem és aconseguir doncs, arribar més i doncs, que ens coneguin a Reus, que ens coneguin a Tarragona, a Mora, a Tortosa, no? perquè doncs, bueno, la ràdio que tenim aquí al municipi, tots sabem la població que tenim, i la veritat que la feinada que tenim per obrir un pessebre és un pessebre doncs, per 5.000 persones. No? Per tant, nosaltres continuarem tirant endavant, l'associació continuarà tirant endavant, mentre els actors i col·laboradors us participin i continuem lluitant doncs, per fer molta propaganda, molta difusió, perquè la gent es pugui vindre a visitar aquest pessebre tan espectacular que és el pessebre de Castelló. Des dels seus inicis, la Mari Carme i la Teresa de Rasquera l'han visitat fins a 5 vegades. Molt una maco. Passada, no haurem tornat. Sincerament, si no ens hagués agradat el primer dia, no hauríem tornat. Molt bé, molt bé. I per a vindre 5 vegades és que val la pena. Cada any millor. Sí, i tant. Sí, molt i tant, bé, molt, molt bé. L'única cosa que feu massa fum. N'hi ha, però, que era el primer any. Havíem sentit a parlar d'aquest pessebre i han vingut a veure'l aquí a Vandellòs. Sí, ah, preciós, preciós. Molt bonic, eh? Això a Tarragona? No, és el bo dels pobles. Doncs la veritat és que ha estat molt bé perquè hi ha molts oficis i són moltes coses que jo mai he vist i està... És interessant veure com es vivia abans. Quan estàs aquí és com si estiguessis al segle que es va fer tot això. És com si visquessis en aquesta època. El Pessebre dels Estels ha estat organitzat per l'Associació Masia de Castelló amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i d'ANAP.